me'n vaig a la dicció. És evident que en doblatge en català, en qualsevol idioma, però en doblatge en català, que és el que ens ocupa, necessitem tenir una bona dicció, parlar correctament el català, però això no és de vegades tan senzill com sembla. No és qüestió només de, bé, jo ja tinc el guió, jo diré el que diu. Sí, però ho has de dir en català. I el català té la seva música, té la seva manera de dir. Per molt que la nostra base sigui l'original i haguem de calcar l'original, l'original té una música. Nosaltres hem d'absorbir el seu ritme i dins del seu ritme hi ha la seva intenció, la seva emoció, i traslladar-ho en el mateix ritme i amb la mateixa intenció, però amb la música nostra, la del català. Per això fem classes de lingüística aplicada al doblatge, pràctiques lingüístiques i logopèdia. I per la lingüística aplicada al doblatge i les pràctiques lingüístiques tenim a la Yolanda Ledesma, que tinc aquí a la meva dreta, i a l'Eric Arnau, que avui no hi és, però que ja el coneixerem fa un millor escola. Ella m'ha presentat, jo soc lingüista de TV3, i la feina més gruixuda que faig jo és corregir guions. Hi ha una altra part, que és la de corregir el que ja ha acabat, que és això de l'interloc. Les classes de l'ECAT estan enfocades directament perquè quan jo com a lingüista d'un suposat estudi revisi el producte fet, no hi hagi retex. És a dir, vosaltres podeu produir les frases i podeu fer tot el diàleg de la pel·lícula sense que un cop fet, amb tot l'esforç que suposa, vingui un lingüista i us digui aquesta frase s'ha de repetir perquè aquesta és sorda i l'heu fet sonora. Totes aquestes coses. Llavors les classes no són tan divertides, ja podem riure estones, però de fet és una mica més d'orillo. Estan partides, n'hi ha unes que són de teoria i unes de pràctica. Les classes de teoria, se suposa que tots arribem a un nivell de català correcte. Després, a poc, tots, absolutament tots, ens anem descobrint allò que no acabem de fer correctament bé. A la part de teoria hi ha uns apunts fets que s'us passaran, els aneu tenint, que són exclusivament pensats per doblatge i que el que fan és recollir els principals errors que jo he detectat al llarg dels anys. Llavors, hi ha temes que no tocarem, és a dir, jo no us ensenyaré a fer la vocal neutra, l'heu de saber fer vosaltres. Si no la sabeu fer, entre uns quants, pràcticament tots els professors ho detectarem i es pot ajudar a... La Lídia especialment tindrà més feina. Llavors, a través de la logopeda ja mirem d'arreglar-ho, però és a dir, no veniu a aprendre català, el català l'heu de portar de casa, cadascú com el porti, i anirem perfilant. I sobretot serveix per descobrir, a darrere d'aquells fenòmens que fem espontàniament, ensordir, emmudir, tancar, menjar-nos una síl·laba, que caigui una R, a quina llei fonètica respon això ho trobareu. Per altra banda, hi ha unes classes pràctiques que són, ja us ho dic ara, no tenen cap secret, aquesta assignatura no té res amagat, que és lectura. Que tant poden ser lectura de textos de text de pel·lícules, o molts documentals, també es fan molts textos, com qualsevol altre text que a mi aquell dia em vingui de gust. S'ha d'aprendre a llegir. Jo sé que tots vosaltres sabeu llegir. Però s'ha d'adquirir una tècnica per llegir com pugui llegir qualsevol text. És a dir, un pot fer de narrador d'un documental que no entén del que li estan parlant, que no ho sap, que és de física quàntica, que és de... Jo vaig fer uns de matemàtiques que no sabies què deies. Entenent els signes de puntuació, sabent interpretar els signes de puntuació, encara que les paraules no sàpigues què volen dir, allò ha de semblar que ho estàs dient la mar de natural. Descobrirem també per què a vegades diem una paraula i a vegades diem la mateixa paraula però mengem un so, en aquell cas concret. Trobarem casos en què ens saltarem la llei fonètica perquè se la salten tots els parlants del català. Només treballem amb l'oral. Jo si feu faltes d'ortografia o no en feu, més indiferent. No va de català escrit. Per què quan jo dic que passo al nivell 16, el català espontàniament, el català competent espontani fa una distinció entre si passo el, per entendre'ns, nivell 16, o passo al, és a dir, hi ha una preposició nivell 16. Fonèticament és idèntic, passo al nivell 16. Però el parlant sap que si ho diu d'una determinada manera pot crear una ambigüitat. Espontàniament tots resolem això, aquests casos i molts més. En doblatge això s'ha de saber.
Si té alguna gràcia és descobrir aquestes coses del català com es podrien fer de qualsevol altra llengua. Perquè a més serveix perquè us adoneu que nosaltres estarem sempre llegint. És a dir, el primer contacte que tens amb el guió, fins que no canviï la tècnica, és un text escrit. I no es pot notar en cap moment que esteu llegint. Text que el text reclami, llegeixo la carta del... en aquest cas sí. Però el que ha de sonar és un català oral. No és espontani del tot, perquè això seria una mica mentida, però ha de semblar el màxim d'espontani possible. I ens mourem una mica també entre els registres, és a dir, en quins àmbits, en quins productes és un català molt més formal, el que més o menys tots hem après, aquí la majoria heu estudiat tots en català ja des de petits, i un català que és més col·loquial, que no col·loquial no vol dir ni vulgar ni de menys categoria, és el català que parlem tots habitualment. Que des del punt de vista del doblatge és el català central, és a dir, nosaltres partim d'un estàndard perquè hem de partir d'alguna cosa, però el nostre estàndard és el col·loquial, perquè només ens movem en l'àmbit oral. Si després fem un exercici, fem una falta, no compta, és a dir, bé alta, bé baixa, em preocupa molt poc. Em preocupa que sapigueu que allò que m'esteu llegint sembla que ho esteu dient, perquè de fet, al final, el resultat que hem vist aquí és que aquests joves estan parlant pel carrer, no estan llegint un text. Per tant, no ens divertim molt, perquè hi ha algú que va una miqueta així que vam treure l'any passat, però no ni és tan moguda la signatura. Hi ha un moment que la gent s'espanta, però dura molt poquet, perquè s'han de recordar moltes coses que s'havien estudiat fa anys o coses que no s'han estudiat mai. Però a mi em sembla que poc o molt tothom pot seguir el curs tranquil·lament. No és un curs de català, i no anireu a aprendre català. El català, que ja el sabeu, l'anirem a entendre una mica més, perquè puguem fer aquesta cosa falsa, des de estic llegint un text però sembla que l'estigui dient. I a més ploro, i a més resulta que la realitat de la pel·lícula estic amagat sota un cotxe perquè ha quedat encastat, i a més he de seguir el ritme d'un idioma que no té res a veure amb el meu, però m'ho he d'acabar creient. Intentarem fer això. No toquem res de la part artística, no posem cap altre ingredient que el que és fonètica pura i dura i lectura en veu alta. És així. Ens cal tenir una seguretat sobre el llenguatge per poder interpretar i per poder... O sigui, és absolutament imprescindible tenir aquesta base que ella diu que no serà divertit, però jo sé que us dona molta canya i això us va. I és imprescindible per sentir-te segur, a més a sala. I a més, la Iolanda se sap tots els trucs del tema, perquè són molts anys treballant a TV3 i moltes correccions i moltes pel·lícules vistes i ja abans que hi llegiu gairebé ja sap què passarà.